és una campanya de moltíssima il·lusió i que fa possible que seguim mantenint un caliu i que anem informant a tot Catalunya i en diversos punts d'Espanya, a Madrid també, de que la Fundació Esclerosi Múltiple existeix i existeix per millorar la qualitat de vida de les persones que la pateixen. Aquestes pomes, quan la compres, estàs ajudant a gent. S'està investigant perquè aquesta gent pugui tenir una vida millor. I a sobre et quedes la poma. Te l'acabes menjant tu, la poma. La campanya Una poma per la vida penso que és una molt bona iniciativa perquè va al costat del Mullet, va al costat del que fem amb un meló a l'abril, va al costat del Ball Taxi. Des de Condis ja fa molts anys que col·labora amb aquesta campanya. La veritat és que és una campanya més que integrem dintre del nostre pla de responsabilitat social corporativa i des de que la FEM ens ho va proposar per participar, la veritat és que ens van brindar. Jo també col·laboro. Per Condis és una gran oportunitat per ser solidaris. Gràcies a la campanya Una poma per la vida puc venir aquí 2 vegades a la setmana, a fer fisio. Para mí es muy importante que la gente sepa el porqué de esta campaña, que sepan lo que es la esclerosis múltiple.